Macropanera.cat. La Fundació.cat vol sortejar una macropanera com aquesta, que ara està buida, que vosaltres ens podeu ajudar a omplir-la i sortejar-la entre la gent que ens segueix a les xarxes. Si ets una entitat, un negoci, un comerç, estem buscant com hi podeu col·laborar. Podeu proporcionar un producte o servei per sortejar dins d'aquesta panera. I entre tot, fuets, samarretes, fruita, un curt, torrons, llibres, maquillatge, menjar per animals, joguines, moltes coses. A canvi, la Fundació.cat farà ressò a la vostra entitat, al vostre comerç, mencionant-vos a les xarxes com a entitats col·laboradores. Volem promocionar la Fundació.cat donant vida a comunitat a la xarxa de la mà de totes les persones que feu possible la Fundació.cat. Requisit: tenir un comerç, un negoci, ser una entitat i tenir un .cat. Oferir un producte o servei dins aquesta macropanera i enviar-nos la vostra proposta del 8 de novembre al 6 de desembre aquí a baix. I ben aviat explicaré a la gent que ens veieu com podeu concursar en aquest sorteig. Serà el 20 de desembre. Participeu! I què, no em puc sortejar jo?